Esquerra Unida del País Valencià denuncia la situació a la que es troba la dependència a les nostres comarques. Des de sempre, Esquerra Unida, Izquierda Unida al Parlament de Madrid, ha defensat la posada en marxa d'aquesta llei de la dependència com un pilar bàsic de l'estat del benestar. Mai ha sigut una prioritat pel Partit Popular la implantació d'aquesta llei i, com estem veient ara, no és una prioritat pel Partit Popular el pagament de les diners, de les ajudes que necessiten rebre aquesta gent.